però al Salí fèiem caixetes de sardina, jo no he fet, cascos. Cascos d'arengades també. El Salí d'en Figueres i el d'en Pol. I el de la Beltrán jo també. I després la sardina, en caixetes era molt bona aquella sardina. Només se feia sardina, anxova i res més. No, primer. Però anxova, cascos i caixetes. I caixetes. I jo pots no ho vaig fer. No, els pots els van començar a fer aquí baix. El Salí de Figueres tampoc no feien pots. A la salinera es van començar a fer els pots. Però ho fèiem en caixetes, m'agradava molt fer caixetes, eh? Era molt divertit, caixetes. La carada i els cascos també, també. Però el que era més pesat eren els barrils. El que era més pesat eren els barrils. Jo que soc tan baixa, no arribava quasi sota el cul del barril, però em feia via i anàvem pujant.